A un poblet poblat, on tot el món tenia nas, hi havia una dragona preparant una festa molt especial. S'acabava d'instal·lar aquella cova i volia conèixer a la gent del poble. Ui, és el meu aniversari. Estic superemocionada. He enviat invitacions a tots els habitants, he endreçat la casa i ara només esperarà que vinguen. I va esperar i ningú no va arribar. Però per què no venen? Per què no venen? I tant va plorar que Singlot li va agafar. Ip! Ai, què em passa? Ip! Com no sabia què fer, va baixar al poble a demanar ajuda. Ai, habitants del poble, ajudeu-me. Ai, què passa? Cada vegada que Ciclote tira foc per la boca. Ai, quin desastre, estic... Ara, has cremat el graner! Però què has fet? Has cremat el carro. Ara, li han botat foc al castell! Ai, què vaig a fer jo? Fora! Fora del poble, vés-te'n ja! Vés-te'n ja! Incendiària! Al bosc, una granota verda, menuda i humida volia descansar. Ip! Che, això qui és? Qui és ese soroll que no para de molestar-me? Ip! Escolta, és d'ahí, qui eres i per què fas tant de soroll? Hola, granota. Ip! Soc una dragona i tinc Singlot, Ip! I cada vegada que plore i Singlote, Ip! M'és foc per la boca. Ip! Pots ajudar-me? Clar, dragona. Rac. He sentit dir que el cingló se'n va en un ensurt molt gran. Així que ara jo m'amagui per així. Quan més t'ho esperes... Uah! Ip! Ai, no ha valgut de res. Ip! Continua tenint Singlot. Rac. També m'han dit que el cingló se'n va si menges una gima. A veure... Ip! Ai, continua igual i damunt ploren els ulls perquè està molt agra. Croac, provarem un remei que vas conèixer en un simposi de marietes. Tens que beure 7 globs d'aigua sense respirar. 7, vinga, va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... Ip! Ai, no ha valgut de res i damunt m'he banyat tota. Sí, no patisques, boniqueta. Anirem a veure el meu amic l'unicorn. L'unicorn? Sí. Ip, diuen que és el més savi de tot el bosc i que ho sap tot. Segur que es pot donar una solució. Sí, vinga, a veure. Va, anem. Rac! Sí, sóc l'unicorn, l'animal més savi del bosc. I en un momentet ho vaig apanyar tot. Quan aplegà la dragona, acompanyada de la granota, no vaig deixar-la ni parlar. Mireu què vaig fer. Hola, unicorn. Tranquil·litat, ja sé tot. No me teniu que contar res. Mire. Però què fas, unicorn? M'has posat cara cap avall. Mira, però ja no tens Singlot. Això no falla mai. És de veres? Ja no tinc Singlot? Ai, que bé! bé! I ara què faràs? No sé, m'agradaria tornar al poble, però no sé si van a deixar-me entrar, perquè després de cremar-ho tot... Com que Tu no? tranquil·la, parlant, s'entén la gent. I per què no proves a escriure una carta? Una carta? Una carta. I què faig? Demana disculpes en una carta? Sí, clar. Val, ho intentaré. Moltes gràcies, amic. Vale, adeu i sort! Adeu i sort! Estimats veïns i veïnes, volia demanar-vos perdó per l'incident de l'altre dia. Tot té una explicació. Mireu, era el meu aniversari, jo estava molt contenta, vos havíem convidat a que vinguéreu, però no venia ningú. I em vaig posar supertrista i vaig plorar mentre la Singlot tirava foc per la boca i un desastre perquè vaig cremar mig poble. Jo sóc una dragona bona i no volia fer mal a ningú i damunt sóc vegetariana, recordeu, sóc una dragona bona. I bueno, me'n vaig anar al bosc, vaig demanar ajuda a una granota, a l'unicorn, i tot es va solucionar.
i ara que estic recuperada m'agradaria que m'ajudareu a reconstruir el poble. Vos ho demane, per favor. Atentament, la Dragona. Oh, pobra Dragona, ho hem fet malament. Escolteu, poble, prepareu-se que anem a fer que la Dragona siga feliç. Anem a preparar una festa sorpresa per al seu aniversari. I així es posarà molt contenta. Ara, ja podem anar a preparar-ho tot mentre jo me faig un pisco d'avís. Adeu. Ja envia la carta i espere que m'hagin perdonat, perquè jo no volia fer-ho. Sorpresa! Ah, què feu així? T'hem preparat una festa d'aniversari. Per a mi? Mira, Mira, ve tot el poble. Però tot això per a mi? Ai, quina emoció! I així van decidir... Que a partir d'aquell moment escoltaríem molt més per solucionar problemes. Perquè parlant s'entén la gent. Ara sí, Aquest conte s'ha acabat. I si no és mentida, és veritat.